Benvinguts al Notícies Vespre d'avui dimarts 22 d'abril. Els treballadors de PortAventura han dit prou. Després de setmanes d'advertències i queixes, aquest dissabte s'han mobilitzat amb una jornada de vaga per reclamar millores laborals. El parc ha obert portes, però no ha pogut oferir tots els serveis als clients. Molts d'ells han acceptat l'opció de canviar de dia les seves entrades. Aquest dijous tindrà lloc una trobada de mediació entre empresa, treballadors i Generalitat per trobar una solució. El Plyn de Reus tornarà als bars i a les botigues de la ciutat. Una nova iniciativa privada ha recuperat la marca i la fórmula i l'ha adaptat per fer renéixer la beguda reusenca. El 31 de maig és la data de retorn d'un producte local que vol recuperar el pes que havia tingut anys enrere. El Club Voleibol Reus treballa a tot drap per aconseguir els 25.000 euros necessaris perquè el sènior masculí es pugui inscriure a la Superliga 2, categoria a la qual ha ascendit aquest curs i que suposa una despesa econòmica important per l'entitat. A Canal Reus estem d'enhorabona després d'aquesta Setmana Santa. Divendres Sant vam retransmetre per primer cop la processó del Sant Enterrament, que juntament amb les Tres Gràcies ha tingut un èxit espectacular. Prop de 40.000 persones han vist els dos directes i les seves reemissions a través de la televisió, als quals cal sumar-hi les més de 3.500 que ho han fet a través del web canalreus.cat. Moltes gràcies per la seva confiança. Una confiança que esperem mantenir el dia de demà, Diada de Sant Jordi, en què Canal Reus es desplaçarà fins a la plaça del Mercadal per oferir-los un informatiu des de la plaça mateixa i un programa especial amb moltes entrevistes i punts de connexió. Aquest dissabte de Setmana Santa, el Parc d'Atraccions PortAventura World ha vist una jornada de vaga per part dels treballadors que reclamen millores laborals. Milers de visitants s'han trobat amb moltes atraccions tancades i menys serveis dels habituals. La vaga ha estat secundada, segons els sindicats, pel 80% de la plantilla. A més, els treballadors han anunciat vaga pel pròxim 1 i 2 de maig si no s'arriba a un acord. ¡Basta de mentiras! ¡Basta de explotación! Des de primera hora del matí de dissabte, centenars de treballadors de PortAventura World s'han concentrat a l'accés al parc per empleats per reclamar millores laborals i un nou conveni col·lectiu. Des dels sindicats d'UGT i comissions obreres, convocants de la vaga per aquest dissabte, han acusat l'empresa de temerària perquè afirmen que el control de les atraccions durant la jornada podria estar a mans de personal no experimentat. Alguna atracción es posible que funcione, pero quienes la van a accionar son personas que no están calificadas para ello o no tienen experiencia. Y por tanto puede existir incluso el riesgo de que ocurra algún accidente. O sea, nos parece de una temeridad brutal. O sea, consideramos de una irresponsabilidad, que no tiene calificativos, lo que está haciendo hoy la dirección de la empresa. Des de l'empresa, però, s'han desmentit aquestes afirmacions, assegurant que, malgrat que hi ha menys serveis del que seria habitual, el resort opera amb personal capacitat i qualificat, de manera que es mantenen els estàndards de seguretat de sempre. Pel que fa als visitants, que majoritàriament havien estat informats prèviament per l'empresa sobre la vaga, alguns han optat per canviar de dia, però molts han decidit acudir igualment al parc davant la impossibilitat de venir-hi un altre dia. Sabíamos que hoy había huelga, pero venimos a probar igualmente, a ver si nos podemos montar en algo, que venimos desde Valencia y claro, venimos a pasar el fin de semana y no queremos volver. Íbamos a entrar, pero con el tema de la huelga pues hemos decidido pasarlo mañana, venir mañana. Des de l'hotel ens ha dit que hi ha una opció que era de no anar avui però canviar-ho per un dia qualsevol de la temporada, o sigui fins al 5 de gener, i això ho farem. Quan el parc ha obert portes, només hi havia 4 atraccions en funcionament i els serveis parcials de restauració, botigues i espectacles. Però posteriorment s'han anat posant en marxa més atraccions. Tot i que els hotels del complex estaven gairebé plens, no han pogut oferir l'atenció habitual. Nos dijeron que la cena iba a ser reducida, que hoy el desayuno iba a ser solo frío, que íbamos a tener una serie de inconvenientes, que la habitación no se iba a poder limpiar y que el parque pues no podía garantizar el servicio habitual. Te pierdes un poco la experiencia, ¿no?, que puedes pasar en este parque, pero bueno, dentro de cabe yo soy de mirar el vaso medio lleno y bien. Els sindicats, contents amb el seguiment de la vaga que xifren en el 80% dels treballadors, anuncien noves aturades pels dies 1 i 2 de maig si no s'arriben a acords amb l'empresa.
Aquesta mobilització, com els dèiem, va ser dissabte passat i, segons ha pogut saber Canal Reus, els treballadors ja han rebut la citació del Departament d'Empresa i Treball per iniciar un procés de mediació aquest mateix dijous que pugui aturar les jornades de vaga de la pròxima setmana. Ara bé, en aquesta trobada no entrarà en joc la negociació del nou conveni col·lectiu, que hauria de ser el següent pas. I aquesta vaga de PortAventura ha marcat una Setmana Santa que alhora ha assolit les previsions turístiques a la Costa Daurada. Pràcticament tots els hotels, càmpings i apartaments de la zona han obert aquests dies. El bon temps i, sobretot, el turisme esportiu han permès arribar al 90% d'ocupació. Bona part dels allotjaments de la Costa Daurada i les Terres de l'Ebre han rebut visitants aquests dies i l'ocupació total s'ha situat entre el 85 i el 90%. El bon temps ha ajudat, però aquestes xifres es deuen sobretot a l'increment del turisme esportiu a tota la província que ha mobilitzat 45.000 joves de l'Estat i d'altres països. Això ha permès als hotelers no dependre tant de l'última hora. D'altra banda, també han tingut el seu efecte els viatges relacionats amb el turisme escolar. La Federació Empresarial d'Hostaleria i Turisme assegura que cada vegada hi ha més instituts de l'Estat i d'Anglaterra i França que trien la Costa Daurada per al seu viatge de fi de curs. Molts ho fan atrets per PortAventura World i per l'oferta cultural de ciutats com Reus i Tarragona. Finalment, s'hi suma el públic habitual d'aquests dies, que són famílies de proximitat, com també els viatgers internacionals que han arribat a través de l'aeroport de Reus. El fet que la festivitat hagi caigut tan tard fa que la majoria d'establiments es quedin oberts fins a l'arribada de l'estiu, l'anomenada temporada alta. Aquesta setmana encara hi haurà públic familiar d'altres comunitats autònomes i viatgers internacionals que s'instal·laran a casa nostra durant el mes de maig. Reus recuperarà un dels productes locals que feia anys que no es produïa. Es tracta del Plim, el refresc de fruites, que a través d'una iniciativa privada tornarà a bars i botigues. La presentació pública serà el 31 de maig i fins aleshores han obert una campanya de subscripció popular perquè la ciutadania es faci seva aquesta iniciativa. Una nova iniciativa privada farà tornar la beguda Plim als bars i comerços de Reus i comarca. Aquest dimarts s'ha presentat el projecte, que arribarà a les barres i prestatgeries el 31 de maig amb una festa ciutadana. S'ha volgut recuperar la recepta original, però adaptant-la a l'actualitat, per exemple, traient-li el sucre. Nosaltres avui volíem presentar quelcom més que una beguda, perquè, com tots sabeu, Plim és un record que tenim la majoria de nosaltres, és un fet identitari de la ciutat. Volem presentar un nou Plim renovat, amb més fruita, més intens, més persistent, més fresc. Hem volgut fer una beguda més moderna, més apta pels nous temps. És el pes de Plim a l'imaginari col·lectiu reusenc el que ha permès tirar endavant el projecte. La primera sensació ha sigut d'il·lusió, perquè hem retrobat una situació que, malgrat que existia i estava a la ment i el coneixement i el record de tots els reusencs, faltava la peça fonamental de poder accedir al producte anant simplement al supermercat o al punt d'establiment i dir el que s'havia dit tota la vida, a mi Plim. Per aquesta condició de producte local, l'agència Reus Promoció li reservarà un espai a l'estació enològica. Tindrem un córner amb informació del Plim i on, evidentment, també es podrà degustar i podrem conèixer la història del vermut, del Reus, París, Londres, però també la història del Plim i on podrem degustar vermut, podrem degustar Plim o, si voleu, podrem fer també la combinació del mesclet. El Plim tornarà amb una producció inicial de 10.000 litres, repartits entre les 10.000 ampolles que es destinaran a la restauració i les 20.000 llaunes per a la venda per internet i als comerços. En paral·lel, s'ha obert una campanya de subscripció popular a través del seu web, on es poden fer aportacions d'entre 25 i 250 euros. A canvi, s'obtindran llaunes i diversos productes de marxandatge perquè la ciutadania es faci seu aquest ressorgiment. No ens movem de la capital del Baix Camp perquè Fira Reus acollirà del 25 al 27 d'abril la 17a edició del Saló de la Moto. Una cita dedicada als amants de les motos en què no només en són protagonistes les motocicletes, sinó tot allò que les envolta, ja siguin accessoris, exhibicions o proves de seguretat viària. El Saló de la Moto, organitzat per Fira Reus, s'ha convertit en el saló de referència en l'àmbit del motociclisme al sud de Catalunya. La seva trajectòria ha permès que any rere any se sumin edicions. Enguany se celebra la 17a edició i ho fan apostant per dinàmiques ja consolidades com l'exhibició de models nous i la venda de motos d'ocasió. El Saló de la Moto, amb les dates que arranca, és l'inici de la temporada més forta de la motocicleta. Ve el bon temps, la gent ja té ganes de sortir, i llavors això és una arrencada perquè, a més, com se presenten nous models i cadascú hem fet els deures de parlar amb les marques, d'intentar buscar les millors promocions i condicions
perquè els clients surtin beneficiats. A més, per segon any consecutiu, la inauguració anirà a càrrec d'una dona. En aquesta ocasió, Paola Ramos, o també coneguda com a Super Pao, una jove pilot reconeguda a la demarcació. Això és un fet destacat que remarquen des de l'organització, ja que el món de les motos és un sector masculinitzat, en el qual cal donar veu a les dones que en formen part. Per una altra banda, una de les novetats és la incorporació de la formació 3.0, destinada a motoristes que vulguin millorar la seva conducció. Qui ho desitgi podrà participar en la formació, la qual consisteix a gravar amb una càmera 360 un trajecte per tal de visionar i comentar errades que s'hagin pogut detectar. La sessió també inclou una revisió genèrica de l'estat del vehicle i de l'equipament personal. Tot plegat, es tracta d'una jornada perfecta per a professionals i aficionats en el sector de la mobilitat en dues rodes. La mort aquest dilluns de Pasqua del papa Francesc ha generat reaccions arreu del món i a casa nostra no n'ha sigut una excepció. El màxim representant de l'Església, l'arcabisbe de Tarragona, Joan Planelles, ha emès un comunicat de condol per la mort del pontífex en què convida tots els diocesans a pregar per ell. L'ha definit com el papa de l'Església dels pobres, una etiqueta que s'ha repetit a la majoria d'obituaris que s'han escrit per honorar-ne la defunció. El llegat i la imatge que n'han quedat és el d'un papa que volia obrir l'Església i que era proper als pobres i als migrants. També se'l recordarà com el papa que plantejava idees que trencaven amb el tradicionalisme més sever de l'Església, suavitzant el discurs en relació amb l'homosexualitat, el divorci o el paper de les dones a la institució. Amb aquest darrer apunt arribem al punt de fer una petita pausa. Tornem de seguida amb més notícies. Fins ara. Benvinguts de nou. L'excel·lent temporada del primer equip masculí del Club Voleibol Reus ha significat l'ascens a la Superliga 2, la segona categoria de voleibol estatal. Una fita que l'entitat ha assolit per primera vegada en els 8 anys d'història que té el club. Un èxit, però, que té un últim escull, els 25.000 euros de sobrecost que representa la categoria. Fa unes setmanes, el sènior masculí del Club Voleibol Reus va certificar l'ascens a la Superliga 2, després de quallar una temporada impressionant, guanyant 21 dels 22 partits de Lliga i també emportant-se la Lliga Catalana a inicis de curs. Una fita històrica per un club que any rere any continua creixent. Després de l'ascens esportiu, però, ara ve la part més complicada, tenir el múscul econòmic suficient per jugar a la Superliga 2. Nosaltres hem fet un càlcul i va sobre uns 25.000 euros extra de gasto al pujar a lo que és la Superliga 2. Nosaltres no estem preparats per afrontar una segona categoria estatal. Hem pujat molt i molt ràpid i llavors el que busquem és el suport del teixit empresarial reusenc perquè ens ajudi a afrontar aquest nou repte. Aquesta despesa extra s'explica per l'increment dels costos de les fitxes, dels arbitratges i també dels desplaçaments, ja que es competeix contra equips aragonesos, balears i valencians. El club té clar que si no té prou garanties per competir, renunciarà a l'ascens. No hipotecarem el futur del club, que amb aquests 8 anys que portem de història hem estat sempre econòmicament sanejats i volem que segueixi així. Vull dir, el que no farem serà fotre'ns a jardins dels que no podem sortir. Llavors farem tot el possible, tot el que estigui a la nostra mà, tot el que estigui al nostre abast per poder participar en aquesta segona categoria estatal, però si econòmicament no és viable o tenim seriosos dubtes, no hi pujarem. En declaracions a Canal Reus, el president del club ha deixat clar que esgotaran totes les vies possibles per aconseguir els diners i participar per primera vegada a la Superliga 2. L'aposta de Canal Reus pels directes de Setmana Santa ha rebut l'escalf del públic. Més de 40.000 persones han seguit les dues retransmissions del Divendres Sant, la de les Tres Gràcies al migdia i la de la solemne professó del Sant Enterrament al vespre. Un esdeveniment que es feia en directe per Canal Reus per primera vegada. Segons les dades de Cronodrac, una mesura d'audiència de les televisions adherides a la xarxa audiovisual local, tots dos directes han sumat des de divendres i durant les reemissions prop de 40.000 visualitzacions, a les quals cal sumar-hi les més de 3.500 del web de Canal Reus. Per tot plegat i des de Canal Reus no podem fer més que agrair-los la confiança, al mateix temps que ens comprometem a seguir informant-los de tot el que passa a la ciutat de Reus i la seva àrea d'influència.
del Sant Sepulcre, aquesta imatge de... I pel que fa a diumenge de Resurrecció, la Reial Congregació de la Puríssima Sang de Reus celebra la funció de la coronació del Senyor, un dels actes més antics i singulars de la Setmana Santa. Amb aquesta representació sacramental es tanquen els actes religiosos de la setmana festiva. La comitiva, encapçalada per representants de la Reial Congregació de la Puríssima Sang i seguida de les nenes encarregades de la funció de la coronació del Senyor, es dirigeixen cap al temple, on el prior oficiarà la missa de Pasqua. Un cop acabada, comença l'acte sacramental. Avui celebrem, com cada diumenge de Pasqua des de l'any 1565, la funció de la coronació del Senyor. És un acte sacramental, documentat des del segle XVI, al qual ens mostrem a tothom la resurrecció de Crist. El més important dels cristians no és la passió i la mort, sinó també la resurrecció. Les nenes, vestides de blanc com a símbol de puresa, retiren el vel del Crist jacent i comencen a preparar el cos per a la coronació. Traurem els claus, posarem els pètals, les flors, els perfums i coronarem. I és precisament la coronació el moment més solemne de l'acte sacramental, moment en què l'Escolania Cor Jove i Capella de Cantors de la Reial Congregació de la Puríssima Sang entona l'Al·leluia. La funció de la coronació del Senyor acaba quan les nenes cobreixen el cos coronat amb el vel. Posteriorment, els fidels passen a venerar la imatge. I amb la Setmana Santa ja tancada, arriba el torn de la celebració de Sant Jordi. A Reus, una 80ena de parades ompliran de vida al centre de la ciutat, amb els llibres i les roses. Canal Reus, com no podria ser d'una altra manera, també es traslladarà aquest dimecres a la plaça del Mercadal. A les 2 de la tarda s'emetrà un informatiu en directe amb diversos punts de connexió i a 5:45 de la tarda començarà un programa especial que repassarà les novetats literàries d'aquest darrer any, com es viu aquest dia des de floristeries i moltes coses més, acompanyades de música. Com estan? L'equip de Canal Reus els saluda des del mig de la plaça del Mercadal. Aquest Sant Jordi, Canal Reus torna a sortir al carrer. Entrevistes, connexions, música i molt més per tal d'explicar un dels dies més especials de l'any. A les 2 del migdia, especial informatiu en directe. I a partir de 5:15 de la tarda, especial programa de Sant Jordi des de la plaça del Mercadal. Viu la Diada de Sant Jordi a Canal Reus. Avui acabem el recull de novetats literàries d'àmbit local per aquest Sant Jordi i ho fem amb 3 publicacions, una novel·la i 2 contes per a nens i nenes. 35 anys d'escriptura i 40 llibres publicats donen per a molt. D'aquí que l'escriptor i dramaturg reusenc Jordi Folch decidís reunir alguns dels seus versos i cançons per infants apareguts en altres de les seves publicacions. Aquest llibre, il·lustrat per Leo Flores, esdevé una aportació significativa a la poesia i a la música en català per infants, perquè a l'escola o a casa tot sigui parlat, cantat i ballat. La gent es va quedar amb el sol solet i crec que caldria nodrir la música, els versos, la poesia, amb un recull de noves cançons. I la meravella del llibre és que té les partitures perquè a casa deixin els mòbils i puguin cantar i a classe, a l'aula, també a la mestra de música o al mestre de música comparteixi tonades que fins i tot expliquen com no fer falta d'ortografia. És a dir, he agafat lliçons de primària i les he convertit en cançons. Tot és a punt a Vilafarta per inaugurar la lucrativa campanya d'estiu, però una bèstia marina irromp disposada a ensorrar la indústria turística. Una escòrpora descomunal que desafiarà les forces vives del poble. Fa prop d'una dècada, Miquel Bonet va escriure aquesta novel·la que va captar l'atenció de la intel·lectualitat tarragonina. Ara, el dia de l'escòrpora torna a publicar-se de nou, a l'abast de tothom i profundament revisada. He fet una gran ampliació del que era el dia de l'escòrpora original de l'any 2015, però ara amb un altre editorial, amb un altre editor. Hem esporgat una mica tot el que no ens agrada del llibre i hem posat molt de material nou. Si algú l'ha llegit, que no es pensi que no el pot llegir una altra vegada 10 anys després, que trobarà moltes coses diferents i a més veuran que tenia un cert aire profètic de coses que han passat més tard en el llibre, sempre seguint la sàtira i fer riure, que era l'objectiu primordial d'aquest llibre.
T'imagines que algú fes desaparèixer la Lluna? Qui podria ser capaç de fer una cosa així? Antònia Ferrer, escriptora del col·lectiu Reusenques de Lletres, apropa aquesta petita història de misteri basada en els valors i l'amistat. Tot plegat acompanyat de les il·lustracions de Teresa Llorac. El conte del meteorit quinambolic és un conte que està classificat dintre del bloc de contes amb valors, perquè és un conte que tracta sobre l'amistat. Bàsicament sobre l'amistat i sobre el treball en equip i com funciona un equip si valorem els talents de cadascú. Llavors aquí hi ha un conflicte, es genera un conflicte en el cel. Els nens també poden veure-s'hi identificats i tots mirem el cel, tots els nens miren el cel, tots veuen que la lluna canvia, doncs en aquest conte això s'explica també. Repsol t'ofereix el temps. Fem un cop d'ull a la previsió meteorològica per als pròxims dies, començant per demà dimecres, dia de Sant Jordi, quan s'espera un dia assolellat a bona part de la demarcació, amb temperatures que aniran a l'alça, màximes que poden arribar als 24 graus a Reus. Un sol radiant que s'hauria de mantenir també dijous. A partir de divendres tindríem la presència de núvols al Baix Camp ben bé fins diumenge. Pel que fa a les temperatures, s'han de mantenir suaus, amb màximes entre els 20 i els 22 graus i unes mínimes que aniran entre els 12 i els 13. I avui ens arriben imatges dels canvis de temps que s'han pogut viure durant aquests dies de Setmana Santa, amb la pluja i la pedregada de dissabte a diversos punts del territori, com Ulldemolins o la Morera de Montsant. També tenim algun arc de Sant Martí captat des de Cornudella després de la pluja o el cel mig ennuvolat de dilluns de Pasqua. Recordin que poden enviar les seves fotografies relacionades amb el temps al telèfon 695 25 38 95. I obrim l'agenda per demà dimecres, dia de Sant Jordi, començant amb la tradicional ballada de sardanes, que enguany canvia el seu horari de tarda i se celebrarà al matí a la mateixa plaça del Mercadal. Continuem amb la projecció de Rio Rojo, de Howard Hawks, a 7:15 de la tarda al Centre de Lectura. I finalment acabem a Riudoms, amb la mostra de balls de Festa Major, que ha de tenir lloc a les 5 de la tarda a la plaça de l'Església. Amb els apunts culturals posem punt final a l'informatiu. Recordin que poden seguir l'actualitat informativa del territori a canalreus.cat i a les nostres xarxes socials. Moltes gràcies per la seva confiança. Ens retrobem demà a l'informatiu especial de Sant Jordi des de la plaça del Mercadal. Que vagi bé.